Fins a una cinquantena de persones s'han endinsat a conèixer Aigua Freda de Dalt, un conjunt declarat bé cultural d'interès local que s'ha considerat tradicionalment el bressol de la població d'Aigua Freda. Un conjunt monumental que, tot i no ser gaire conegut, els habitants quasi que prefereixen que continuï sent així. Ara mateix és un lloc relativament poc visitat, poc conegut fins i tot, i això també té el seu encant. L'Ajuntament del municipi, amb l'acord de la parròquia de Santa Maria i del Bisbat de Vic, ha mostrat i explicat els canvis que hi ha hagut al projecte de recuperació del conjunt gràcies a aquest acord. És un conjunt monumental del 898, és a dir, és molt antic. Tenim un conveni a 25 anys i des de fa molt temps, aprofitant totes les subvencions que hi puguin haver, s'hi fan tasques de recerca i de reconstrucció. Amb motiu de la Festa Major d'estiu, l'Ajuntament d'Aigua Freda ha organitzat aquesta visita per mostrar els avenços del projecte de recuperació, que inclou la recerca històrica i arqueològica, estudi de patologies del conjunt construït, redacció d'un pla d'usos i millora en general de l'entorn. Estem en un espai, en un entorn natural, podríem dir que hi ha un 50% de natura, de medi ambient, i un 50% de patrimoni, cultura i història. L'èxit de visites que va tenir l'any passat ha obligat a l'Ajuntament a marcar un límit de places, que s'han omplert totes, perquè les explicacions siguin més profundes i personalitzades. Dins d'aquestes tasques de recerca s'han anat descobrint múltiples coses, no? Sobretot del passat, i això és el que avui dos arqueòlegs, que just treballen a l'Ajuntament, també en d'altres tasques, ens explicaran. La visita que ha agrupat a grans i petits per conèixer més la història d'aquest conjunt declarat bé cultural d'interès local ha tingut l'èxit esperat i fins i tot alguns aiguafredencs i aiguafredenques han repetit l'experiència. Podeu aixecar el dit? La mà sencera. Què tenen en comú Texas, els Estats Units i Aigua Freda? Doncs aquesta competició de pòquer que cada any se celebra tant per la Festa Major d'estiu com per la d'hivern, una tradició que ja és tot un emblema de la colla gegantera i que permet al veïnat retrobar-se i fer petar la xerrada. Col·laborem en diferents coses en el poble per la Festa Major. Una va ser la passejada de gegants del dia 15 i aquest any, com ja fa uns quants anys, fem una altra vegada la partida de pòquer. Gent que encara viu en el poble, que són del poble, i gent que són del poble, que estan vivint en altres municipis, com passa igual a la Festa Major d'hivern, es tornen a trobar i fa 6 mesos o 8 mesos que no es veuen. I estan més xerrant a vegades que no pas jugant. És un punt quasi bé com de trobada. Però encara que la jornada sigui lúdica, no està de més tenir una mica d'estratègia, o si més no, conèixer les regles del joc i confiar en l'atzar. Bueno, en un principi, mirar la gent a veure com juga. I segons com vagin jugant i veient per on van, anirem jugant. Però en un principi l'estratègia és conservadora. Això serem les ulleres de sol. No. No, res. Es noten, alguns tics es noten, però no, intentarem tenir la cara normal. Sí. La veritat és que no hi ha gaire estratègia. Vull dir, un 70% de sort i un 30% de saber-ne jugar, perquè són cartes igual que el dòmino, com juguem a l'hivern, que és sort. No estem a Las Vegas ni estem a un casino d'aquests que amb potencial. No, aquí a Aigua Freda juguem per passar-nos-ho bé. I tot i no estar en un casino, aquesta vintena de jugadors i jugadores han passat unes 4 hores intentant descobrir l'aposta guanyadora. Els 3 jugadors amb més fortuna han rebut diversos premis cedits pels comerços del poble. No és l'endemà d'acabar la Festa Major, però tant és. La tornaboda d'Aigua Freda és un dels actes tradicionals que no pot faltar a la Festa Major d'estiu. En els seus inicis va néixer com a punt de trobada del veïnat un cop acabades les vacances. Ara ja no acostuma a ser així, però continua sent una activitat imprescindible pel poble. L'últim dia de Festa Major d'Aigua Freda hi ha la tornaboda i s'ha de venir i s'ha de retrobar tota la gent que ha marxat de vacances i a veure com li ha anat i com està tot plegat. I és una tradició molt arrelada aquí a Aigua Freda. Era el final de les vacances de moltíssima gent. Ara, com que ens partim les vacances i les fem a trossos, doncs ja no és tant això. Hi ha molt ambient, veus a la gent del poble i, a més, és una cosa molt nostrada, molt, molt, molt del poble.
A més de les sardanes, l'altre punt fort de la vesprada són els entrepans de botifarra, una degustació que durant uns anys es va deixar de fer, però que s'ha reprès gràcies al grup excursionista Els Gafarrons. És molt típic això, sobretot fer l'entrepà de botifarra, que molta gent va haver uns quants anys per diferents motius no la puguem fer, i ara que l'hem recuperat, doncs la gent estava molt contenta i satisfeta, perquè ballar sardanes i poder menjar un entrepà de botifarra ben feta. Cadú fa el seu aire, el que té gana ve i se l'emporta, i el millor torna a repetir, vull dir. No és l'únic canvi que la celebració ha experimentat al llarg del temps, i és que d'un sant xansat també s'ha reubicat a l'ermita de Sant Salvador de la Bancó. I en aquí doncs és més recollidet i la veritat és que s'està molt bé. Sí, sí, a mi m'agrada. L'important és que no es perdin les coses, i sobretot les coses de cultura popular i de festes de poble, doncs val la pena que no es perdin, i per tant doncs ja és bonic que es faci aquí també. Sigui on sigui, la tornaboda es manté com un dels actes essencials que defineixen la Festa Major d'Estiu d'Aiguafreda. Les bitlles catalanes han estat les protagonistes d'un dels actes de la Festa Major d'Aiguafreda. Aquest diumenge, la plaça Major del municipi ha acollit un torneig popular d'aquest esport, un espai per poder gaudir d'un ambient competitiu i alhora festiu. L'activitat ha plegat desenes de persones, des dels més petits fins als més grans. Ve la gent i apuntem la gent que ve i fem un campionat amb la gent que ha vingut. I així tothom pot participar, i el que bo que té les bitlles és que pot jugar de grans a petits tots al mateix temps. O sigui, noies, nois, el xulo és això, nens, adults, gent jubilada, i cadascú té les seves mides i l'únic que s'ha de fer és canviar les mides. És divertit poder jugar aquí al mig del poble, que sempre hi ha una mica més de caliu, i bueno, contents de poder-ho fer. L'acte l'ha organitzat el Club de Bitlles El Congost, una entitat que va crear-se ara fa un any i que cada cop està més professionalitzada. De moment, el club ja compta amb una dotzena de jugadors federats i té l'afany de créixer més i arribar al màxim nombre de persones possibles, tot amb la finalitat de poder compartir l'afició per aquest esport. Que tothom el que li agradi els esports com les bitlles, la petanca i coses d'això, doncs que vinguin i s'apuntin i que puguem fer el club una mica més gran. Segons l'entitat, l'objectiu de tornejos com aquest és compartir espais per gaudir de les bitlles i, juntament amb els entrenaments setmanals, anar practicant i millorant les habilitats per aconseguir millors resultats en futures competicions. La botiga Dúlcia d'Aiguafreda ha organitzat una gimcana per als més petits del poble. Una gimcana una mica peculiar que ha modificat els objectes dels jocs típics per llaminadures, uns premis d'allò més dolços per a aquells més golosos. El juego de la cuchara, pues en vez de con un huevo iría con una chuche. No sé, un poquito darles que a ellos les gustan las chuches mucho, entonces no ser excessivos, però bueno, un poquito para que ellos se diviertan un poco. Diferents activitats com la cerca del tresor, les cadires, jocs amb globus i diferents elements que puguin estar relacionats amb el món de les llaminadures són proves que s'han realitzat en aquesta gincana. Habrá el típico juego de la manzana, pero sería con caramelitos de palo, con chupa-chups. Les pistes han estat les encarregades de dur els nens a la següent prova i així successivament fins a arribar a la final, en la qual la recompensa s'ha compartit amb la resta de nens i nenes que han participat en el joc. Cada sitio le darían una pista nueva para seguir al siguiente y claro, como no, de premio tendrían una chuche al encontrar esas pistas. Y al final de todo sería, para el equipo vencedor, sería una piñata. Cada grup ha comptat amb 5 participants que també han obtingut un regal de participació en finalitzar la gincana. La Festa Major d'Estiu d'Aiguafreda ha estat marcada per la pluja, però malgrat els inconvenients només s'han hagut de cancel·lar unes poques activitats. Afortunadament, el Concert Solidari, un acte que celebra cada any i que clou la Festa Major d'Estiu, no ha estat suspès. Aquest concert amb entrada gratuïta permet a la gent fer una col·laboració per renovar l'estoc del banc d'aliments de la parròquia. Un altre acte amenaçat per la pluja, però com que està dins de l'església no hi ha hagut problema, ha estat una festa major celebrada i participada, tot i els inconvenients de que pràcticament cada acte
s'ha hagut de canviar, alterar o fer-lo amb temor de la pluja. L'any passat hi va actuar un duet de violí i viola i aquest any ha estat el torn d'un grup d'acordionistes amateurs que han interpretat peces tan individuals com en petits grups dedicats a la música popular. Són amics que habitualment ens trobem a la trobada d'acordionistes de Vigues, que acostuma a ser la primera setmana d'octubre, i llavors de Vigues a Aiguafreda, que està aquí mateix. Enguany, el duet d'acordionistes ha presentat un repertori en què cada membre ha interpretat 5 peces diferents, però les dues últimes han estat conjuntes, el Belasiau i el Canó de Palamós, un clam per la pau. El Canó de Palamós és un cant per la pau, per fora guerres, només morts, sisplau que hi hagi pau al món. És un cant de pau. L'objectiu principal és donar suport a aquesta iniciativa solidària del municipi, que reforça el projecte de la parròquia. Cadascú ha portat el seu gra de sorra. Alguns han contribuït amb aliments, mentre que altres ho han fet amb música per fer gaudir els participants d'aquest projecte ja consolidat.